Bueno, avui tenim la sort d'estar amb un bon amic, que és un petit monstru. Sí que és un petit monstru perquè portes amb el teu sector de la comunicació, d'assessorar la comunicació d'empreses i entitats, portes pràcticament 40 anys o 35 anys. 35 d'intermèdia, però abans estava en una petita agència també, ja van ser 4 o 5 anys més, sí. O sigui que 40. normalment hi ha a vegades això de la comunicació, de la gent que s'esmeu en comunicació, és entrar i sortir, però tu realment tens tota una trajectòria, per això m'he atrevit a dir-te que ets un monstru. Intermèdia, sou un equip. Sou força gent, no? Sí, bueno, ara som 22, 23. Però que en una empresa de comunicació És bastant, sí. Llavors, jo de veritat el que tinc un gran apreci i admiració, perquè t'he anat veient en un sector tan especial. Escolta, tu realment la comunicació de les empreses i entitats té algunes característiques que ho diferencien, o sigui, una petita reflexió, no? Mira, nosaltres tenim una frase lapidària que diu: sense respiració no hi ha vida i sense comunicació no hi ha vida intel·ligent. Llavors, nosaltres què fem? Nosaltres el que fem és intentar crear corrents d'opinió pública favorables als interessos legítims dels nostres clients, posant en pràctica una comunicació responsable i una comunicació adreçada a millorar aquesta vida intel·ligent dels nostres entorns. Els definim així. Aleshores, això, com es va declinant segons cada cas, primer s'ha d'estudiar quin és l'objectiu, el missatge que s'ha de projectar, s'ha de polir molt perquè avui dia, amb la gran quantitat d'informació que circula, destacar o cridar l'atenció és molt difícil, però per aquí tenim també una màxima que diu que si volem que se'ns faci cas, hem de connectar l'interès particular del nostre client amb un interès general, perquè si no la gent una mica m'explica, o el possible interessat en aquell servei o aquell producte no se sent interpel·lat. Si en canvi ho expliques de manera que arribes a sorprendre, a sensibilitzar, a interessar aquella persona, mai al 100%, evidentment, però el major nombre possible de persones, això és el que marca... De pensar sobretot què necessita el teu client o el teu destinatari. Que moltes vegades no ho saben. I nosaltres tampoc, clar, ho hem d'averiguar amb la conversa. I després jo crec que, com has dit, com hi ha avui en dia tants canals, no? Abans teníem pràcticament el boca a boca i la premsa escrita i les pimes, no? I la televisió estava... Doncs avui en dia hi ha tants canals que... Llavors jo crec que quan es comença una certa acció de comunicació has de pensar que has de mantenir amb el temps. Clar. I a més has de fer d'una manera bastant tranquil·la, no? Perquè avui en dia això de sorprendre no... La gent ja està curada d'espantos, no? Però si no aconsegueixes ser original, per dir-ho així, o sigui, cridar l'atenció, tampoc no està assegurat l'èxit. Vull dir que has de ser una mica imaginatiu en aquest sentit, però sempre acabes trobant la connexió aquesta. I sobretot jo crec que dir alguna cosa que sigui veritat, no? No, això segur. Si menteixes, estàs mort. Vull dir, perquè mentiràs una vegada, la segona vegada ja no mentiràs. I llavors, en aquest sentit, amb la relació nostra amb els mitjans de comunicació, tu saps que jo vaig estar treballant molts anys en mitjans de comunicació, Televisió Espanyola, a diaris, al Correu Català, col·laboracions al Periódico, col·laboracions al País, a La Vanguardia, doncs passa una mica el mateix. O sigui, vam aprendre una cosa que estem aplicant ara i que expliquem als nostres clients, que és és que aquest ha dit no sé què. Bé, a veure, aquest qui és aquest? Home, és que aquest a quins interessos respon també. O què hi ha darrere d'aquest mitjà o d'aquesta persona que escriu en aquest mitjà, saps? Perquè a vegades s'ha d'analitzar la font per saber la fiabilitat de la informació que reps. I això, amb la vida actual, la gent no té temps de fer-ho, però nosaltres sí. I nosaltres és el que aportem, no? Aportem aquest valor afegit de saber el perquè de tot plegat, no? O sigui, abans era com la Bíblia, no? Si ho diu no sé qui, diguem-ho clar, en aquells anys ho diu La Vanguardia, paraula
paraula, diguem-ne, de Déu, I no? la publicitat passava per uns determinats mitjans. Exacte. I avui en dia el tema digital és una... Sí, el que ha fet d'una banda ha sigut facilitar la feina, a la vegada complicar-la, com sempre passa, no? Llavors, en quina mesura el complica? El complica perquè hem d'estar pendents de més emissors d'informació, de més canals de comunicació. Aleshores, també els hem d'estar alimentant els fiables i intentant decebre els no fiables, no? I intentant descobrir quins són els no fiables. Això d'una banda. I d'altra banda, sí que és veritat que sobretot amb la intel·ligència artificial, més que la intel·ligència artificial no és d'ara, la intel·ligència artificial ja és de fa molts anys que dura, però sí que és veritat que han canviat moltes coses. Nosaltres al començament, ara estic escrivint el llibre dels 35 anys d'intermèdia, i estic recordant que al començament havíem de llegir diaris a mà, en paper, retallàvem les notícies... També era bonic, Era molt bonic, però si estava... I apreníem molt, a més. Sí, però si estàvem hores i hores i hores, després ho enviàvem, fèiem fotocòpies, després ho enviàvem per fax, te'n recordes del fax? Que no s'acaba mai, i tot això ja et portava mig matí, saps? Vull dir que per fer ara això és molt més ràpid. No, però jo crec que la comunicació, o sigui, tu t'has d'adaptar-te als canvis, no? I tota empresa, tota entitat té de fer un projecte de comunicació, no? Clar. Que pot ser... Sí. I llavors que has de transmetre... El que tu transmetis té de ser veritat. Clar. És que t'hi va la vida, I després, qualsevol acció que comencis, que pot ser més important, menys important, la tens de mantindre amb el temps. I després tens de buscar, és necessari, a part tu pots contractar algú de fora, però necessita que el que va davant de l'empresa assumeixi que la comunicació és un tema estratègic, no? Exacte. I si no, no funciona, no? Si no, no funciona, no? Jo crec que això, mica en mica, s'ha anat imposant com a pensament, diguem. Vull dir que la gent al començament desconfiava una miqueta, però mica en mica la gent s'ha anat adonant que és imprescindible tenir una bona comunicació per poder ser present al que diuen ara això va canviant de noms també, ara es diu l'esfera pública, per estar al món. I també ha d'anar investigant en funció de la teva empresa, la teva dimensió, el que fas, quin és el canal més adequat. I després quan hi ha qualsevol problema, que surt en un diari, una empresa que diu que ha tingut un problema, el que sigui, hi ha que actuar molt ràpid, no? Sí, però sobretot s'ha d'actuar, si es pot, que a vegades no s'hi és a temps, abans. O sigui, la prevenció de la crisi és molt més important, o tan important, també tan important, diguem, com la resolució. O sigui, si només preveus, només planifiques, diguem-ne, i això, i a l'hora de la veritat no saps reaccionar ràpidament, tampoc no va bé. Però si has de prendre una decisió en poc temps, convé que abans hagis estudiat una mica l'entorn. Preveure. I és important que abans hagis creat una cosa que també parlem, que són crear cercles de confiança, és a dir, que et coneguin, encara que no sigui per sortir als diaris, encara que no sigui perquè parlin de tu de manera immediata, però que sàpiguen qui ets i que sàpiguen que en un moment determinat que estàs disposat a connectar, a explicar-te i a tenir una relació oberta, cordial i sense mentides. Bueno, com tampoc això és una conferència magistral, encara que tu segur que pots fer. L'última pregunta és el tema de les xarxes socials, no? El tema de les xarxes, la pregunta és quines xarxes, com es fa, quin estil, la constància, també a veure com impliques el teu equip, no? Perquè les xarxes socials perquè funcionin, a part de tindre un missatge per dir que sigui veritat, de mantenir-la amb el temps, empaquetat en funció del mitjà, és necessari també una mica implicar el teu equip, no? Sí. I això també té molts perills, no? Perquè es poden dir moltes tonteries a les xarxes socials, no? Sí, és veritat, sí. Bueno, aquí som... No diré la paraula controlar perquè no és una paraula, però vull dir, som gent molt responsable, i això ho portem bastant a... No, però dic als equips, tu, per exemple, a una empresa, a una entitat... Un client, vols dir? Un client, doncs que té de fer les xarxes socials, no? Sí, clar. Té de veure quines xarxes socials, té de veure quin missatge es fa i d'alguna manera té de
un dels camins és implicar que la gent de l'equip de l'empresa participi. Això també té molts perills, perquè es poden dir... Sí, clar, poden dir coses contradictòries, no? Inclús, no? Per això que és molt important que el que va davant... Clar, ha d'haver-hi un llibre d'estil, hi ha d'haver-hi unes normes, hi ha d'haver uns controls, diguem-ne, això sí. Això és important que sigui internament des de cada empresa o cada client que sigui. Nosaltres, les xarxes que utilitzem més són LinkedIn, que és la més professional. Que això va més, a més la LinkedIn està agafant un gran pes, no? Sí, perquè és fiable, és bastant fiable. I el WhatsApp també té, en aquests moments, el WhatsApp empresarial o no? Hi ha el WhatsApp, és l'altre. Que són les dues. Jo crec que el WhatsApp és el que connecta més directament les persones, i el missatge es transmet més ràpidament, perquè la gent està molt pendent d'això. I, bueno... grups, saps? Em contradeixo, no? Perquè que era l'última pregunta, te'n faig una altra, no? Diguem-li que tota la imatge de la companyia té d'estar en sintonia, no? Clar. Des de la firma digital o tot té de tindre un envoltori que respongui a una realitat i una voluntat de servei, no? Nosaltres estem en un moment de pas, en una altra etapa, no? O sigui que ara hi ha l'Aina, la meva filla, ara ja és la directora general, i abans d'això hem fet, els últims mesos, hem fet un canvi d'imatge, més que un canvi d'imatge, una reinterpretació d'imatge nostra pròpia personal. Ens va ajudar la Consol Vancells, que és la que va fer la marca Barcelona, i també tenim una consellera, que és Isabel Nogueroles, i tenim un advocat, que és el Jobert, que el deus conèixer, i tenim el Jaume Mingot de tota la vida, i sobretot tenim la Eva i tot l'equip d'aquí de l'empresa, que fa molts anys que estan aquí, i tenim un equip molt potent de determinada edat i experiència, i molta gent jove que ens aporta noves tècniques. Sí, ahir em sembla que llegia una frase cèlebre d'un d'aquests bruixots, diguem-ne, d'americans, no? Però dels bons, no? D'aquests societats, dels bons. Aquell que es va morir, no? Aquell que es va morir del càncer. No me'n recordo. Bueno, no em surt el nom, ho sento. I la frase quina era? Una frase que diu: nosaltres no hem de contractar gent per explicar-los, ensenyar-los coses, que també, evidentment. Diu, no, són ells que ens han d'ensenyar a nosaltres. Home, és que un bon equip és el que sap combinar experiència i l'obligació del capdavant és una mica ganàpia, com és el seu cas. Exacte. I el meu, l'important és que, per exemple, amb la comunicació, les diferents generacions... Van aportant. Però que també la gent amb experiència també requereix, no? Home, a les tribus antigues, els més vells eren els més savis, no? I els que tothom se'ls escoltava. Tampoc ens passem, no? Tampoc ens passem. Bueno, de fet, aquí el que volíem era tenir un canvi d'impressions amb un monstru de la comunicació. Tu sí que eres feo. No, de veritat. I jo crec que resumim una mica que la comunicació és important a qualsevol empresa o entitat, no? Que hi ha que posar-li molt sentit comú, hi ha que tindre el que va davant, s'ho té de prendre seriosament i té de veure si ho pot fer-ho sol o acompanyat, però qualsevol política es té de fer tenint en compte els temps que són i sobretot quan comences una cosa anar-la mantenint i rectificant i la comunicació també, tot el tema de la imatge forma part de la política de comunicació. Doncs, escolta, moltes gràcies, Toni. Gràcies a tu i també permeteu que et feliciti per la teva obra, amb la teva empresa i els anys que fa, no? Quants anys fa, ara? També, quasi 40 anys. Imagina't. Doncs... El nostre és més senzill que el teu. Segur. No m'ho crec gens, això. Escolta, gràcies, Toni. Moltes gràcies.